Alumne de classes magistrals de sexe anal, preservatius, petting, ghosting i altres anglicismes. Motivat de qualsevol projecte, però poc disposat a fer la feina. Fanàtic d'American Pie, escalador wannabe i nen prodigi del postureo, el Roger Vidal és un estudiant de Ciències Empresarials i Management, recent tornat d'un Erasmus on no ha complert amb les expectatives sexuals tant d'ell com dels seus pares. Quan ens vam posar en contacte amb ell perquè vingués al podcast, ens va contestar gas, o dit d'una altra manera, sisplau, feu-me famós. I això ens agrada. A hores d'ara encara no en sabem en qualitat de què ha vingut. Tonto motivat? Desenamorat del Nadal? Membre del top 5 de persones més lamentables de Sant Cugat Sesgarrigues? Bueno, la veritat és que la raó principal per la qual hem volgut tenir una conversa amb el Roger és que si el Magí formés part del col·lectiu homosexual, el Roger seria el seu nòvio. I això ens agrada, i ens agrada encara més. Avui aquest xaval d'aquí tindrà l'oportunitat de complir un somni. Sortir d'aquesta sala una mica més famós del que ha entrat. En breu sabrem si ens és suficient tant a nosaltres com als nostres espectadors per entendre qui és, què aporta i per què no l'hauríem de fer callar cada vegada que obri la boca. Roger, benvingut siguis. Biel, quan ens vam preguntar en qualitat de què vindries, ja saps què? Benvingut a l'especial de Nadal. Nosaltres som el Magí Arbós i el Lluís Afonso i això és Diagnòstic amb cada caca. Ens podeu seguir a Instagram, Twitter, YouTube, Spotify i teniu els links a la descripció. Sense més preàmbuls, comencem. Hòstia, que bé que estiguem aquí. Estem en un especial de Nadal i, per tant, benvinguts. Em permets fer una cosa com a especial de Nadal? Jo tinc el gorro ben posat, bien. Sí, jo crec que Si eres especial de Nadal, hi ha d'haver regals de Nadal. O sigui, tan ràpid. Però, tio, això és pel final, normalment. Ni ha començat, això. No, això és pel final. Jo si me'l donen l'obro. Completament anticlimàtic, el que acabes de fer. Això és... No s'ha esperat ni a la primera pregunta. Això que posa Magí. Això és un Nadal. Senyor, que es vegi a la càmera. Has d'obrir primer el llarg. Tapes el portàtil. Primer el llarg, Magí. Que en tinc dos, Entén? Hombre. Primer aquest. Primer el llarg. És el llarg? Espero que sí. A veure, jo... Aquí és un regal de veritat. Hombre. Ah. Hòstia. No. Que és un banyador. No m'ho crec. Hòstia, uns pantalons, Sí, però és que són... Són meus, tio, els pantalons són meus. Ah, són teus? Sí, són meus seus, pantalons. són seus. Són de... Perquè quan vaig anar a veure el Roger a Suècia... No, estava a Finlàndia, però Vale, bueno, Finlàndia. bona feina. Quan vaig anar a Finlàndia a veure, vam anar a fer una sauna d'aquestes congelades, que sortíem i ens banyàvem al mar i això, i no vaig portar banyador i no em van deixar entrar en boles i em vaig posar els pantalons aquests que portava a la Quant de motxilla. temps has estat a Finlàndia? 4 mesos. Però puc obrir l'altre regal? Sí. És el meu? No, és seu. Posa'm així. Representa que la part era el Biel s'encarrega del teu regal i jo m'encarrego del Magí. He portat alguna pels dos, també. Hòstia, tio, que és No de us espereu veritat. molta cosa, però... Aquest és de veritat, És una samarreta que posa, què posa? Hòstia, és molt punk, Climbing així team, amb el... Punky. Sport climbing. Bravo, que posa... Què passa? Tu que para Hòstia, allà. posa climbing team, perquè sóc escalador. Molt bé, Roger. Molt bé, Però has gràcies. vist la bandera o no? Aquest sí que és de veritat. Què és? Una Ah! És la bandera de Finlàndia. Vale. Magí, pots començar amb la primera pregunta? Espera. Jo també us el donaré, Hòstia puta. que us servirà per tot el rato. Aquí el teniu? Era una altra cosa, però bueno. És una samarreta, hem improvisat. però sí. Abans us he fet spoiler, però bueno, Gràcies. de res. Vale, primera pregunta. Ara puc ja? Sí, ja pots tirar. Ara ja torna a ser meu. Podem? Tenim el permís, o sigui, estem els Bueno, si no presentadors comencem demanant nosaltres, en permís veritat. als convidats de poder començar. No, començo jo, que és que sexe amb condó o amb sense? Sense. Vale. Vale, les dues Catalunyes. Des d'aquí Vale, comença la rivalitat, la Granada Sant Cugat, no, amigues? Bueno, la Vale, Granada. sí, és que pels que no ho sapigueu, hem decidit fer l'especial de Nadal amb gent que coneixem per tenir una mica més d'aquesta sensació que estem en família. El Biel és amic meu de tota la vida, som els dos de la Granada del Penedès. Visca. I el Roger és de Sant Cugat Sesgarrigues, un poble del costat, Estan de menys merda. guai perquè no té tren,
Però més guai perquè no té tren. Però més guai perquè no té tren, també, com vam veure a l'episodi la setmana passada. Per què collons creieu que esteu aquí? Jo no ho sé, la veritat. No tinc ni puta idea què foto aquí. M'arrepenteixo d'haver vingut, inclús. Però ja t'ho he dit abans, nosaltres ens arrepentim més d'haver-te No portem ni convidat. 5 minuts i ja té remordiments. Però és que diu, si em tornéssiu a convidar no vindria i cada dia que passava que vaig dir que sí, m'arrepentia encara més. Ja li dic, tio, jo cada dia que ha passat penso, ens hem equivocat, en plan molt heavy. Sí. Vale, Roger, si poguessis canviar el Biel per qualsevol altra persona, per què el canviaries ara mateix? A mi m'agrada el Biel. Ahir no, però avui sí. A tu t'agrada el Roger? Vale. Si poguéssiu cancel·lar un aspecte del Nadal, quin seria i per què? O sigui, hem de parlar una mica, hem de fer veure que parlem del Nadal. El què has dit? Si poguéssiu cancel·lar un aspecte del Nadal, quin seria i per què? Hòstia, és que el Nadal realment gairebé tot és bo, no? Al final. Uai, Amb la gent, jo penso que el consumisme, tio... Calla, és que ahir quan estàvem preparant el guió, estàvem parlant de com es pot criticar el Nadal. I el Magí va dir que criticar el consumisme és algo que era una línia vermella que no es podia passar. Durant el podcast. Per què no? Perquè està molt cremada ja. Una cosa, m'obro el xupa-xups o et creus que m'impedirà i sonaré com si tingués un penis? Ah, sí, no sé si ho heu vist, però darrere nostre tenim el públic. Avui és el primer dia en públic. És veritat. Un fort aplaudiment pel públic! Jo, si pogués cancel·lar un aspecte del Nadal, probablement cancel·laria la família. Perquè jo durant els anys he anat veient, no, que la família no la tries. I una de les coses més xules de no triar la família és que realment, quan tu comets un crim, a nivell legal, i amb el supòsit de que aquesta persona que forma part de la teva família... No, Lluís, para, perquè això és sèrio. No. En el cas que estiguessis cometent un crim amb una persona de la teva família, amb el supòsit de que és de la teva família, estaries afectant a un apartat de la llei de crims familiars que realment, èticament, no permet cometre aquests crims. I, per tant, en el cas de que tu sí que cometessis el crim, estaries matant a una persona de la teva família. Clar, però si comencem en dret constitucional has de tenir en ment, no? Tot el que ve sent què passa? Com l'evolució, no, del marc constitucional al voltant del senyor Pare Noel. Que vull dir, una cosa és el marc constitucional quan no tens el Pare Noel i l'altra és quan sí que tens 3 rens, no?, que t'intenten... Aquí, això t'ho he de relatar. Ell treballa pel Pare Noel? O no? Ho havia acostumat, però em va fer fora. Estic cobrant del paro, tio. Podem tornar al tema de la família? Sí, de la família. Sí. No, és que ara que deies això de la família, tots tenim com un familiar que sempre brilla als dinars familiars. Vosaltres enteneu alguna? Roger, persona del teu dinar familiar o sopar familiar o tal, tens algun person o no tens cap person? Soc jo. Ets tu. Jo crec. Tu t'encarregues de ser el notes. Jo vaig començar reproduint els poemes que m'aprenia a l'escola, després era l'únic espai durant l'any que podia exposar lo dolent que era tocar un instrument, i vaig anar canviant d'instrument i ara m'haig d'inventar alguna per aquest any. Per quins instruments has passat? Timbal, gralla, guitarra, piano i suposo que algun de flauta també li va caure, però flauta de l'escola. Hòstia, doncs d'aquí volem enviar molt d'escalf a la família del Roger per haver aguantat tants Nadals. I tants diners fotuts allà, també. Ah, que et pagaven, a sobre. Bueno, sí, passes amb el gorro aquest, que aquest any també passaré, i sempre cau 5 euros per cap, 5, 10. 5 euros? Sí. Collons, nen. Deixa estar el pare i foto't anar dinars de Nadal. Aprèn a tocar un instrument, bueno, fes-ho veure. No, jo tocava el saxo, i la bateria. Sí, també has fet el mateix. Aquí tots hem tocat instruments. Que passats, tio, amb els instruments. Cada episodi, tio, que vam parlant de la merda de música, tio. Bueno, farem música o no? Sí, hem de fer música. La setmana que ve. Sí, fem un directe per Nadal, tocant en directe. I fem Nadales. Nadales. Vale. Us sembla bé? Sí, vale. Si voleu venir al públic, podem reciclar públic, també. Jo el que voleria de la família és que a la part del Pare Noel, el pare es diu Pare.
pare és part de la família, que jo crec que per això també hi ha aquesta unió entre el Nadal i la família, perquè el Pare Noel fa de pare. Té una mica una figura religiosa que seria el Pare Déu, no? Que nosaltres som els fills de Déu, doncs el Pare Noel representaria una altra vegada això, i en el meu cas em va molt bé, perquè el meu pare ja és mort, com sabreu, i jo volia la família per això mateix, perquè ja que el meu pare és mort, tio... Tens el Pare Noel. Clar, i em toca els collons. És com un pare... Sabeu aquell pare que va amb samarreta d'imperi per casa, que pega a la dona? Sí. Saps? Aquell padrastre cabron. Una pregunta, si haguessis de substituir el Pare Noel per una altra figura, com te l'imaginaries? O sigui, imagina't que el Pare Noel, pel que sigui, aquest any fa vaga, no? Quin tipus de personatge t'agradaria que et portés els regals? Ha de ser una persona? Un o pot ser animal? fictici? El que vulgueu. Jo triaria Superman, la veritat. Un tio ràpid, eficaç, Sí, et pot portar on vulguis. Sí, jo crec que el Superman seria... O sigui, que vagi volant, no? Sembla algo més pràctic. És més pràctic. És més pràctic. Que vulguis, tio. És molt més pràctic com a nivell de negoci que anar amb uns rens amunt i avall i els has d'aparcar i els has d'alimentar. Què més Pagar el t'agrada del seguro, tio. Superman? Bueno, és atractiu, no? No, la veritat no he vist ni una pel·li del Superman. Però bueno. És que són bastant dolentes totes. Sí. Des de la meva humil opinió, les pel·lis de superherois en general, a mi personalment... Però va de vermell, que és així de Nadal, Superman? Bueno, va de blau, però... Va del Barça, realment. Una cosa, Lluís, et pots posar el gorro, sisplau? És que no para de caure, tio. Jo ho entenc, però posa't-el per sota dels cascos, tio. Perquè m'ha costat 2,85 que tenien els gorros baratos. 2,85 cada gorro. Uns més cars que els altres. Crec que el més car el té el Roger. A veure, me l'ensenyes, porfa. Pots mirar el preu. Sí, aquest és el més car. Té un dibuixet. 1,80. Té un dibuixet. Aquest no és el més car. No ho sé, tio, però és que hi havia els baratos i dic, especial de Nadal, especial, i com que ens han arribat moltes donacions, doncs la casa per la finestra. Molt bé. Paga doble, no, Biel? A l'atur teniu paga doble? No hi ha res, no hi ha res. No hi ha res. Et paguen per tocar-te els ous, bàsicament. Què més vols? No, però si et paguen el doble per Nadal, però toques els ous al doble al Nadal, saps? A mi el que no m'agrada personalment és el Nadal, vale? En general. Jo em declaro no fan del Nadal. El que sí que m'agrada són les vacances de Nadal. Per què? Collons. Però per què no ets fan del Són Nadal? vacances. Jo, perquè m'he de pensar que collons li regalo a ma mare i ma germana i això em fot quilos de mandra. Sí, però jo aquest Nadal ha sigut la primera vegada que he arribat a trobar gust en fer regals. L'amic invisible... És perquè ja no tens nòvia, tio. No és per això. Bueno, En part. a veure, sempre... No, però depèn de qui et toqui. Si fas l'amic invisible... Jo no faig amic invisible. No vull que me'n facis, però... Sí, millor, perquè si vols puc explicar-te l'experiència del nostre amic invisible i... Podem fer una cosa. Fem un amic invisible de diagnòstic només tu i jo. A veure qui ens toca. Prepara't. Depèn de qui em toqui, doncs faré un regal i un altre. Explica. Va, Roger, la Va, quina era aquesta anècdota tan increïble? Sí. Curiosament, aquell any érem bastants, el grup, però ens va tocar fer-nos un regal mutu al Magí i jo. Jo amb el Magí li faig una funda de mòbil amb la imatge del seu personatge artístic que es va crear i ell em ve amb una bandera homosexual i una funda pel penis amb cara de reno. Clar, i llavors dius, hòstia... Vas regalar 2 banderes, l'altra de Jamaica o alguna. Sí, l'altra era de marihuana. Va ser útil la funda pel penis? No. No l'has utilitzat? Bueno, sí, crec que la vaig fotre amb un altre regal. O sigui, se la van portar amb algun altre... Vas fer retweet, no? Sí. Bueno. Vaig reciclar el regal. Jo ara explicaré la meva experiència, vale? El Roger escriu pel grup de WhatsApp, aquest divendres super heavy, hola, vull pillar una molt gorda aquest divendres, és que, no sé, vale. D'aquí jo dic, vale, li regalo una bandera de marihuana que jo crec que li agradarà. I ell em regala una funda del mòbil. Total. Sí, poso la funda del mòbil. El que el Roger no em va dir és que era una funda de mòbil decorativa. No era protectora. I jo una de les coses que busco en les meves fundes de mòbil és que protegeixin. Llavors, em cau el mòbil un dia després i se'm va rebentar la pantalla pel mig perquè era una funda decorativa no protectora. Per tant, a mi em va sortir més car el regal que tu. Per tant, xapem. Vale, i si vols ara aquí fora en podem parlar. Pero estas horas que son, colgado. Madre mía, que tengo una resaca el 15, hermano. Venga, pídete ya los 3 deseos que quiero ver a su barba.
Bueno, doncs això és un geni de la làmpada que va drogadíssim i us demana 3 desitjos a cada un dels dos. I us els compleix, Fins ara els ha complert tots, els que han demanat. O sigui que ho fa ràpid a sobre. Els compleix i ràpid. Depèn. Però això és la típica, pots demanar infinits desitjos? No. No pots hackejar aquest geni, no és hackejable. Va, primer, qui comença? Comença tu. Va, feu un primer. ping-pong. Feu un ping-pong. Un. Jo començaré per la típica. Felicitat. Felicitat per... Felicitat al món i tot aquesta... No, Una mica egoista, no? Estem caient en tòpics aquí. Sí, no Felicitat. sé. Estigui tranquil. Completament respectable. Jo demanaria diners, també, ja que estàs. Aquesta ens Aquesta és la interessant, no? Sí. Aquesta surt sovint. Quants diners? Clar, quants diners? Pues, vosaltres creieu que 1 milió podria veure tota la vida? Sí. Sí. 1 milió Sí, no el podeu invertir, o sigui, no el podeu multiplicar. Has de... Sobrat. Has d'anar... No sobrat. Jo És per viure... milió? És per Viure com una vida normal, bàsicament. tranquil, però tampoc... No, tranquil no, normal. Així... No és per anar a sopar. O sigui, a veure, quants anys comptes que viuràs? No, ara mateix. Et donen 1 milió d'euros ara mateix. I te'ls has d'administrar, doncs, fins als 70 anys. Quants? 70, 80 anys. 70. No, Vale. posa-li 70 i a partir dels 70 et 75. donen una pensió. Bueno, llavors ja... Vale, jo crec que una manera de calcular això és, veient que ens han de durar fins als 75, quin cotxe us compraríeu i quina casa tindríeu? Vale, però cotxe ja estàs parlant de 30.000? Depèn, No, tio, cadascú, pots comprar-te un cotxe de segona mà. Clar, el Biel es compra un cotxe de setmana i a mi em dones 1 milió i em fundo 200.000 pavos ja només Amb el començar... No, en una armada d'infants laborers que em facin els guions del podcast, El tio, perquè... podcast. I que es treguin... O sigui, que sigui el teu i que es xat treguin la GPT carrera per però tu. personal, no? O sigui, xat GPT en persona. I que no els Saps hi hagi GPT de donar indi. de menjar, la gràcia seria comprar-ne prous com perquè es puguin Perquè no alimentar s'acabin. entre ells, diguem-ne. Com va ara el mercat de nens laborers últimament? Han pujat els preus o... Malament. Clar, ara que és Nadal potser És l'inflació, pugen. l'inflació. Perquè... No, però llei No, d'oferta... però la gent aprofita llei el d'oferta Black Friday. No, Roger, llei d'oferta-demanda. Ara que ve Nadal, pugen els preus. Ara entenc que és un mal moment Però per la gent- invertir en nens laborers. La gent que realment en vol ja els ha comprat el Black Friday, vull dir que... La gent fa la feina uns dies abans. És com el dinar de Nadal. Sabeu allò que jo l'altre dia estava al Consum i diu... Hòstia, allò dels nens laborers, pel tema regals, jo ho veig molt, Però no sé si es poden importar, la veritat. Diria que és una mica il·legal. Per què no els agafes d'aquí? Per què no els vols, nacionals? No, perquè nacionals no molen, Tio, no treballen tan bé, tio. Ets un racista, Biel, tio. No treballen tan bé. Ets un Sabeu d'algun racista. país, algun país que tingui molt bona reputació? Bangladesh, no? Índia, aquests llocs, Xina... Vale. Quants tòpics has tirat No, Lluís, però no pot... No, En 10 segons. Al Biel no li podem preguntar aquestes coses perquè respon. No passa res, no? Dubto que algú d'Índia us miri, el podcast. De fet, jo miro o tu mires? No, tu parles. Tenim 2 persones de Pakistan No, que ens vas dir que no veuen. parlaries del podcast. Sí. Vale, però hi ha una Són de persona Pakistan, l'Índia són que ens nens mira. laborers o no, no ho sabem, això. Pakistanis. Fins Són que bons no demanin- treballadors, els pakistanis, la Fins veritat. que, sí, i fins que no ens demanin de venir de públic, no ho podrem saber. Vale, la qüestió, que l'altre dia estava al Consum, vale, i vaig sentir unes senyores que es queixaven de que havien subido mucho los precios des de que havia començat això de la campanya del Nadal. I una deia, no, és que les gambites i les coses... La cosa és que les senyores volien comprar el dinar de Nadal i el sopar de Nadal amb 8 mesos d'antelació, posar-ho al congelador i així aprofitar... No, és com les rebaixes, no? Al final, la roba d'esquí es compra a l'estiu. Puges a Andorra un dia, allà... Bueno, no sé què es fa a l'estiu a Andorra, pujar a calés i et compres roba d'esquí. Però les senyors volien fer el mateix. I jo vull preguntar-vos a vosaltres si ja esteu preparats, ja heu fet totes les compres de Nadal? Jo no he fet res, la veritat. Jo n'he fet una, per l'amic invisible. Jo també, un amic invisible. Jo tinc el regal pensat. Per qui? No puc dir, per l'amic invisible. Ah, vale. Però per què tothom té amic invisible menys jo? Jo, perquè la meva família aquest any hem fet amic invisible. Tu no pots queixar, tio, que t'he portat 2 regals. No un, no 2. Bueno, un era seu ja, vull dir... Bueno, tio, però simplement és un regal. Jo els hi dono al públic, que s'ho mirin, així estan entretinguts. I callen una mica, perquè Exacte. estan molt xerraires. Una samarreta també, si voleu. I podeu aplaudir, si us plau, que us Sí, acabo va. de donar coses.
Gràcies. Mira, ara portem una dinàmica que és... Hòstia. Hem de construir la backstory, o sigui, la biografia de personatges de Nadal. Però la construïm entre tots? No, cadascun té una. Jo puc començar? Tu pots començar. Pots triar. Tens el caganer, Sí, el ja bou, està. el juny... No, Vale. ja està. Vale. M'agrada molt que em facis aquesta pregunta perquè jo sempre he sigut molt fan del caganer. Vale? Hi ha molta gent que diu, sí, mira, jo tinc el caganer del Messi. No, jo sóc fan del caganer. I no sóc només fan del caganer com a figureta, sóc fan del caganer com a concepte. Perquè per mi el caganer el que representa és la llibertat. I quina llibertat representa? La poder cagar a la muntanya, en primer lloc, clar, perquè jo abans estava pensant justament en les figures de Nadal i dic, Roger, tu que has estat a Finlàndia, quanta gent has vist cagar al bosc? Molt poca, perquè fa molt de fred. Fa molt de fred. Vale? Molt poc Clar, iguala... és que allò és que et baixa el cagarro i a mig baixar ja s'ha congelat, saps? I fa com una mena d'estalactita que et baixa de l'anus i allà es queda. Molt saps? poca, Es queda igual com una pedra. una o dues persones, i no sé si jo estic dintre d'aquestes una o dues persones. Però ho vam fer d'hora, com vaig arribar. Que a l'agost-setembre no fa tant de fred com... Però clar, fota't a cagar al novembre a Finlàndia, a veure si tens collons. Jo no en tinc, per això no hi vaig. Llavors, però... Estaves fent la biografia del caganer, Sí. Per tant, jo vull dir que és molt català això de cagar al bosc, perquè des de que jo estic aquí a Catalunya, que fa molt de temps ja, he vist cagar molta més gent del que el Roger ha vist cagar a Finlàndia. Vale? I a partir d'aquest supòsit us diré que aquí a Catalunya la llibertat que tenim de cagar por ahí, que per això tenim el caganer, que és molt nostre, va sobretot lligada al que fem servir per eixugar-nos, perquè jo no sé si vosaltres heu anat a la muntanya, però jo l'última vegada que hi vaig anar no tenia paper. No, és raro trobar-te rotllos de paper a la muntanya. No tan estrany, perquè si ens mirem bé de què estan fets els rotllos de paper, diríem que quan anem a la muntanya estem envoltats de rotllos de paper de vàter. Sense processar. Sense processar. Llavors, què podem fer per processar una mica? Doncs jo vaig decidir agafar unes fulles, em vaig eixugar, l'únic que la impermeabilitat d'aquelles fulles va impedir que la neteja fos absoluta, diguem-ne, no? Era un tema que deixava rastre i era més arrossegar que no retirar. Jo el que busco és un element de retirada. I llavors vaig dir, ostres, què tinc al meu abast? Perquè la llibertat catalana de poder cagar al bosc també em permet menjar al bosc. Què vam menjar? Unes mandarinetes. Si mai esteu al bosc, teniu caca i no teniu paper, i us heu menjat i teniu mandarines, quan les peleu, en lloc d'intentar fer una tira molt llarga, intentem fer una tira molt ampla. Perquè el que a mi em va passar és que quan vaig agafar la part de dintre de la mandarina de color blanc, que anava molt bé per retirar, no tant per arrossegar, la part de fora és més d'arrossegar, la part de dins, que és de retirar, em va quedar molt primeta. I com que no... Diguem-ne, vaig ser un problema... Va permear. No va permear, va fer com la bandera d'Espanya, Sí. saps? Que és el mig groc, que seria en plan la part... El que venia o sigui, el que venia per defecte de la fàbrica, mandarina. la mandarina. I els meus dits, un dit, tu imagina't el meu dit, no? Si aquest costat, tot això era de color marró, Vale. que seria el vermell, Sí. i la part del mig, que és la que cobria la tira de la mandarina, va quedar neta. I llavors la feina de retirar la va fer, però no va... La van fer els teus dits, la feina de retirar. Una mica de tot. Una mica de tot. I per això el caganer és una figura que m'agrada tant. Sí, jo el que et proposo, la primera vegada que et passi això, et pots oblidar de fulles i de mandarines i fer el que es feia de tota la vida, que és... tens una mà, no? I llavors, si estàs a la muntanya, és probable que tinguis un riu a prop. No, doncs estem a Catalunya, Lluís. Fas amb la mà i després tu neteses el riu. No hi ha rius a Catalunya, no tenim aigua, estem en una situació de sequera extrema. #sequera. Bueno, us puc fer una pregunta sobre el caganer, abans de res? Sí. Quin caganer agafaria? O sigui, perquè ara és molt típic això dels caganers. El caganer més venut aquest any és el caganer del Messi. Quin caganer us agradaria tenir a casa? Jo estic a favor casa? del caganer clàssic. Del clàssic, eh? Sí. Tu et quedes amb el clàssic. Sí, el de camisa blanca... Perquè a mi el Carles pantalons Puigdemont allà negres, cagant, a mi gabardina. em fa gràcia. El Carles Puigdemont cagant. No, jo ara justament que parlava de la llibertat que ens evoca la figura del caganer, jo em faria la pregunta, no? Quins elements de llibertat podem incloure dins aquesta figura del caganer? Jo crec que la quantitat de roba que porta el caganer és inversament proporcional a la seva llibertat. Per tant, jo si algú fa un caganer despullat, me'l compro. Comenteu-me el link.
Jo em compro un caganer despullat perquè crec que és el màxim exponent de la bellesa. Jo, ja continuant aquest formatín, vinga, faré el bou. La backstory del bou, jo crec que el bou sempre està al pessebre, al costat de l'escena del naixement. El de la mula. No, hi ha el bou i la mula. Clar, però del costat d'aquí està el bou. De la mula. No. O sigui, tu a l'escena del naixement, al pessebre, tens la Sagrada... el nen Jesús? No, a veure... La Sagrada Família és... un edifici. No. La Sagrada Família, abans d'un edifici, era Josep, Maria i el seu fill. Públic, podeu buscar a Google, si us plau, Sagrada Busqueu Família. Sagrada Família. Busqueu Sagrada Família. Tu vas explicant. La Sagrada Família és el nen Jesús, Josep i Maria. Hi ha molt debat sobre la identitat, o sigui, sobre el pare del nen Jesús. Això és un debat que podem entrar-hi o podem no entrar-hi. Però, si us hi fixeu, tot i que ells són els protagonistes de l'escena, sempre darrere hi ha dos animals, que són el bou i la mula. Jo, mira, tinc molt de respecte per la mula, sempre, vull dir, sempre, no l'he intentat menysprear mai, vull dir, jo sempre és un personatge del pessebre que sempre he intentat tractar amb respecte, però si volem parlar de la biografia, de backstory, d'on venen, jo crec que la història del bou és infinitament més interessant que la de la mula. Que la de la mula. Perquè entendre que la vida de la mula al final és menjar palla i menjar palla. Sí, però no hi haurà uns rastres, unes ínfoles de masclisme en aquesta situació que proposes? Perquè parlem del bou, el bou i la mascle mula. Vale, i la mula femení. Però això són petites connotacions de l'idioma català. Però ja pressuposes que el bou té una història infinitament molt més interessant que la mula. No pressuposo, ho sé. Perquè sé les seves històries. I si, ara, em fas explicar la backstory d'un dels dos, jo triaré el del bou, perquè és molt més interessant. No per qüestió de gènere, sinó per motius estrictament narratius. Primer m'expliques la història del bou i després jo t'explico la de la mula i decidim. Vale. La Sagrada Família. Veus? Un edifici. Ensenya càmera. Abans no, la Sagrada Família... No, m'agradaria... Abans era un edifici més humil, però ara... És un edifici molt més gran. L'han ampliat, sí, li han posat torres, ara... O sigui, quan veieu la Sagrada Família al principi era una cabana rudimentària. Si ens l'envies, ara la posarem en pantalla. Sí. Era una cabana rudimentària i ara han començat a construir torres i, bueno... Jo ho entenc que tardin tant si diguem-ne, el fonament de la casa va per aquí. Vull dir, clar. Entenc que l'ampliació és complicada. El bou, què me'n deies? El bou és... Clar, estem parlant de Jerusalem. Clar, ara si parles de Jerusalem, què et ve al cap? Et ve al cap guerra, Israel, Palestina i tal. Però és que abans Jerusalem, doncs, era una terra on l'agricultura i la ramaderia, sobretot, tenien un pes molt gran, molt més gran del que tenen ara, no? I molt més gran del que tenen, per exemple, països industrialitzats com ara Europa. Aleshores, clar, si tu parles d'un bou, estàs parlant d'un bou de fa 2023 anys... Hola! Clar. Com ho saps? Perquè això és el que tenim els que estudiem història, no? Que ens en recordem d'aquests petits detalls. D'aquestes dates interessants. Doncs fa 2023 anys, doncs clar, com eren els bous? Com era la vida d'un bou? Saps com és la vida d'un bou de fa 2023 anys comparat amb la vida d'un bou d'avui en dia? Per exemple, no la vida d'un bou avui en dia, aquí la tenim. Clar, no s'assemblen en res. Avui un bou pot anar a un podcast i ningú el mirarà malament, però fa 2023 anys ni podien anar a fer un podcast, no? Perquè no hi havia un podcast, ni estaven ben vistos per la societat. Llavors, clar, tu tens... O sigui, el fet de que hi hagi un bou a l'escena de naixement és molt important. És un abans i un després per la història dels bous i com són percebuts per la societat, perquè de cop van passar... O sigui, el que era abans un animal completament desprestigiat, vull dir, no era acceptat per la societat, saps? I de cop, clar, el posen... O sigui, el nen Jesús va decidir néixer davant d'un bou. I l'emmirallen davant de tota una construcció. Exacte. Del que se suposa que és la realitat, del que és la veritat, del que és la mentida, del que és el que és el somni i la creença i la fe. Correcte. Quan tu exposes una figura, sigui la que sigui, jo crec que si Jesús hagués nascut davant d'un
Quin és l'ésser més Despreciable. putrefacte, sí? Quin tipus d'escarbat estem parlant? Una rata de claveguera. Una rata, però de les grans. Però allò De les de París, claveguera. de les de París, les que vam De les veure a París. franceses, tio, de les Les que vam veure a París. Ratatouille. Fotiàs. El Pues igual sí que n'hi havia, perquè jo el que no em puc imaginar és que Ratatouille li hagin fet una pel·lícula... I molt bona, de fet. Ets un gran de Ratatouille. Un gran Jo fan. American Pie i el Ratatouille, vull dir que... Però què són unes destacaries coses. de Ratatouille? Tota la pel·lícula en si, no? O sigui, al final parles d'unes rates de merda que nosaltres les matem i les converteixes en un personatge bonic, Clar, o sigui, bo, estaríem parlant de que cuina... O sigui, Clar, que un ésser que no tindries mai a la cuina, de cop està fent els millors plats del món. No sé, espectacular. És una mica el que estàvem parlant del bou, no? Un animal que de cop que passa a ser de completament desprestigiat i de cop, hòstia. L'exposes Clar. a les grans llums, Clar, l'exposes a la gran a pantalla. la gran pantalla. Però ara necessito saber Que fa la de la mula. 2023 anys la gran pantalla era un pessebre, ara és pues, una sala de cine, no? Però... Ara m'has de dir la de la mula, perquè agafes la del bou i canvies bou per mula i... Per mi més o menys és el mateix, No. Clar, tu has pintat que el bou era l'hòstia i la mula era una merda, però... És que la mula és una merda. Però vinga, va. Ets tan masclista, Lluís, quan dius... No, quan fas aquest no, tipus no té res a veure. d'afirmacions. Tu m'has dit que t'expliqués la backstory del bou, ara, i tu que tu explicaries la de la mula. No, jo és que ara no vull explicar la de la No, mula. perquè tu has defensat... Si defenses que el bou és molt guai, també ens has d'explicar no té perquè res la a veure amb mula... el Jo el que gènere. puc- Vull dir, m'ho estàs portant a un terreny de política. Jo no vull No, no em zero facis entrar gènere. en política. aquí. Zero gènere. L'Emule. Explica una mica la L'Emule. història de l'Emule. Clar, o sigui... Sabeu el programa de l'Emule, no? Sí. És un programa per descarregar-se pel·lícules i això i aquestes coses de manera il·legal. Aleshores, clar, si tu tires enrere l'Emule, acabes anant a parar a la mula del pessebre. Llavors, és... Què passa? Sí, i o sigui, llavors tu ja tens aquesta noció, no?, de que aquest animal en el futur portarà coses dolentes, portarà coses il·legals. Jo personalment he fet servir molt l'Emule, però sóc plenament conscient de que és algo il·legal, que vull dir, pels Sí, productes... per tu la mula és una persona... No persona, és un ésser il·legal. És el mal. És el mal. Oh, és el mal! Tu creus que... No és el mal, va en contra de l'Estat, bàsicament. És anarquista, per És tu. anarquista, sí. Per què és anarquista la mula del pessebre? Perquè va en contra de la llei, bàsicament. De quina manera va contra la llei la mula? Per l'Emule. Per l'Emule, perquè esdevindrà l'Emule. Vale, llavors... La mula en el seu dia, a saber el que feia, la veritat. A saber de què anava carregada dins A saber de què no. Vale, mira, el personatge... Per exemple, com se li diu a algú que passa droga? Cabell. Mula. Vale. La mula. Vale, el personatge que t'ha tocat a tu és el rei Baltasar. Hòstia. És de color negre. Has de fer la seva backstory. Bueno, com que era negre era molt bona gent, la veritat. Niños de Andoain. Los padres son los reyes. On va néixer? On va créixer i per què es va decidir presentar-se amb regals davant del nen Jesús? Bueno, tothom sap d'on van treure el regal, potser, no? Devia néixer... Bueno, el rei Baltasar. El rei Baltasar va néixer a Nigèria, a un poble d'aquests perduts per allà que no tenen res, ni aigua, ni res. I pues, el paio va anar caminant. Com va ser la seva infància? La seva infància una puta merda, la veritat. Com que... Li feien bullying. Camina diferent No, no li feien bullying. No, no li feien bullying perquè nens- tenien una societat allà d'aquestes tancades que on es porten tots bé. O sigui, es porten amb entre els de ells. fora... No, amb els de fora, Jo una de les coses que em pregunto és si era d'aquell tipus d'infants de Nigèria que els donen una K-47 i disparen als avions quan passen. No, no. O era del No hi tipus havia que- avions. A sobre no hi havia avions ni AK-47, hi Però havia llances i... munyia la seva mula i per mules. alimentar la seva família? No o tenien mules allà. No havien arribat a Nigèria. No havien arribat. De O sigui, fet, la primera mula que Baltasar veu és quan arriba... Quan amb el nen arriba... Jesús. bàsicament. I es queda flipant, saps? No, però és que la cosa que el bitxos- Baltasar el van recollir el Gaspar i el Melchor perquè estaven com a UNICEF i aquestes coses i el van veure guapo el tio i el van agafar, bàsicament. Estava fort i va dir, aquest carregarà. Havien de ser inclusius. Eren dos blancs, Anaven molt carregats. era un blanc, un pèl roig, que els hi faltava? Pues, negre. Havien de ser inclusius.
I d'aquesta manera I clar, va vindre el Baltasar. Jo entenc que No és una història anaven molt carregats complicada. el Melchor i el Gaspar i van agafar el Baltasar Van agafar la mula. per distribuir una mica el pes, Però no? vosaltres sabeu que No, home, no. realment no en són 3 de Reis Mags, que en són 4? Quin falta? Que m'ho expliqueu, vaig aprendre fa 2 setmanes. Tenim... Artaban. Artaban és el número 4. Hòstia, jo em coneixia el del Secalló, però no el de l'Artaban. No, mira, el fet és que quan, al llarg de la història, no, si realment van haver-hi aquests 4 reis que van anar a buscar i realment eren 4, el que ha passat al llarg de la història és que el quart quedava malament. Sí. Sempre queda millor, per exemple, en un Tres, podcast, el Lluís, el Magí i la persona convidada. En canvi, avui... Som 4. I algun sobra. Hi ha algú que sobra. I no ho dic jo. Ho diu el públic. No, ho diu la llegenda. Vull dir, estem parlant de que una de les històries, la història més famosa de totes, ha eliminat el seu quart personatge. I color de pell? És veritat. Mira, ara t'ho dic. Blanc. Tinc una foto aquí. Ostres, no sabria dir-te. Aviam si... Fa cara de persa. A veure com ho fem, això. Sí, jo he La vist... posem en pantalla, ara? La posem en pantalla? Hòstia, a tu et surt diferent. Jo, sí, ho posem en pantalla ara, però jo... A mi he buscat una foto i m'ha sortit blanc. Però bueno, no sé. Suposo que... El teu personatge que has de fer la seva backstory és el Josep. Hòstia. Qui és més verge, Josep o Maria? Josep. Jo crec que Josep. Jo crec que el problema de Josep ve una mica amb l'ofici. O sigui, jo crec que ell no tria ser fuster. Amb ell això li... Son pare l'obliga. El problema de Josep és que Josep fa l'ESO i no se n'en surt. El pobre Josep no se n'en surt, casa seva, i diuen, hòstia, aquest nano no pot tirar cap a la banda acadèmica, ell ha d'anar a fer algun ofici. Son pare volia que fos advocat o... Sí, no, perquè Josep ve de casa bona, Sí. Sí. Josep ve de casa bona. Aristòcrata de Nazaret. Exacte. El problema està en que, ja et dic, Josep no se n'en surt i tira cap a la banda de ser fuster. Llavors, ell està allà a la fusteria, tal, no fot massa cosa, i un dia, així tot plegat, ve una senyora a fer un encàrrec i curiosament, aquesta senyora és Maria. Llavors, comencen la seva història d'amor, ni que Josep té un problema, que Josep no pot tenir fills. O sigui, el problema de Josep és que va al metge... Però no funciona la cosa. No li funciona. I com que la Viagra... No s'havia inventat. Fa 2023 anys, no hi era tampoc, ni mules ni Viagres. Clar. Hi ha aquest problema. Llavors, què passa? Maria truca algun dia a algú d'allà dalt. Truca amb què truca? El crida. Sí, crida, exacte, perquè estan tots estan allà, vull dir, no et pensis. Els reis viuen al poble del costat, l'únic, clar. Jo tenia entès que van creuar mig món per... No, què collons? Aquest senyor... És el mateix. Mira, que ha nascut el de la Paquita, anem a donar-li un regal. Anar de Barcelona a Tortosa, per exemple, tardes el mateix que caminant, que si ho vols fer amb cotxe, des d'aquí fins a l'altra punta de València, per exemple, és el mateix. Clar, van allà caminant i tal, i bàsicament... Camells, no? O no? No, els camells porten els regals. No. Els camells porten, vale. O les mules. El camell. El camell és millor. Jo, Roger, tinc una proposta per tu. I és que jo t'he declarat el meu amor diverses vegades. Sí? I avui ho vull fer en directe, però vull fer-ho d'una manera diferent. M'agradaria molt que poguessis fer de Josep, jo sóc Maria, vinc a la teva fusteria i vull que em camelis. O sigui, estem fent un roleplay. La primera trobada, estem parlant de la primera trobada entre Josep i Maria. Maria va a la fusteria. Però Josep parla castellà o no? Maria parla castellà. Maria parla castellà. És Maria con acento, no? Sí, i una mica així verdolera, no? Clar. Josep és un tio, al final és fuster, però Josep, és el que he dit, ve d'una família bona. Sí. A casa seva no ho respecten que estigui amb la Maria, no. Clar, és una verdolera pobra, la Maria. Home, és que és un burro que es deixa entabanar al final, per mantenir el nen. Que al final hi ha un altre senyor que el manté. Però el nen, o sigui, quan neix el nen, Josep ja està amb Maria. Vosaltres creieu que... O Maria es presenta a la fusteria amb un nen ja. A l'igual Jesús és una mica rotllo Ana Obregón, una mica. En plan... Igual és ventre de lloguer. Jo t'explico com va. Maria entra un dia a la fusteria
porta un bombo que no se l'aguanta i li diu, ei, Josep... És tuyo. La que parla castellà. Parla castellà. Què dius que què? I el Josep... Es deixa fer. Clar, no, jo entenc... Vale, ja començo a comprendre, perquè el Josep sempre, suposo que havia tingut problemes en lligar, no?, jo crec. I aquí, quan de cop es presenta Maria a la fusteria i li diu, és tuyo, ell tenia com molta pressió de família de tenir un fill. I aquí veu l'oportunitat de, mira, aquest me l'adjudico a mi, no? Faig família. I la dinastia segueix un negoci, I me l'estimo com un fill. Clar, vull dir... Clar, i ell allà no va poder anar a teràpia mai, i ningú li va preguntar si ell era feliç amb Jesús. Però jo el que entenc aquí és que també una mica, a nivell bíblic, això funcionaria, perquè estem parlant d'una història de sacrifici, d'amor incondicional cap a aquell nen. Josep no tenia cap obligació davant de ningú. És ell que pren la seva pròpia decisió d'estimar-se aquell nen, de mantenir-lo i de fer-lo créixer. I jo crec que és a partir d'aquest amor que és enganyat totalment. Per Maria. Sí, jo crec que no era amor per això, Jo crec que tot això venia de sons pares, com però he dit abans. Com és que estem fent sempre el mal amb la dona? O sigui, la mula és el mal, Maria és el mal... Ara ho estàs fent tu. Lluís, ets un masclista. No, jo no he dit això. No, tu has volgut que parlés castellà la Maria, doncs ets un... No ho has dit tu, això. A veure, has dit que havíeu de performar el primer no em facis gaslighting. No et faré gaslighting. Vale, tu ets Maria? No, jo soc Josep. Tu ets Josep. Però és que jo ja no vull ser Maria. Algú vol ser Maria? No? Vale. Poca resposta. Vale. S'ha acabat ràpid, A la pròxima... És el primer avís, això. A la pròxima ho fem a dit, Sí. Però realment, si pogués aprofitar per fer alguna cosa durant les vacances de Nadal, aprofitaria per cometre el crim perfecte. Bueno, això és un debat que no té res a veure amb el pessebre. Vale. Però en el teu cap, quina forma té el crim perfecte? Heavy, això que estic a punt de dir. Digues. Mira, soc una persona de Nigèria que viatja fins a Natzaret. Vale? Em tenyeixo. Soc blanc. La pell. La pell. Vale. Soc blanc. Soc bèstia. Vaig a la fusteria on sé que hi ha una parella que viu feliç el seu amor i que justament aquella nit anterior havien engendrat un infant. Agafo aquell home que està treballant, agafo un martell de fusta per darrere, cop al cap. El trinxo. Després d'això, vaig a casa seva. La seva dona encara dorm al llit després de la festa de la nit anterior, que havien begut una mica de vinagre. I em faig passar pel senyor. I això és la història real del que va passar. Hi ha una suplantació d'identitat en la qual, quan aquella persona va a la fusteria i mata Josep, li roba el carnet d'identitat i Maria no hi veu bé, és miop. Això és un detall... I confon l'home. Sí. Confon el pare del seu fill... Sí. Però tu quins pastorets pel seu assassí. Has anat a veure els pastorets de Tarantino? Què collons passa? No, jo és que no... Jo els pastorets, mira, dels pastorets l'únic que sé és lo dels catarres, que diuen els pastorets de Manel i Jornet, no sé si és que diu. Benet. De Benet i Jornet. Benet i Jornet. Però bueno, molt bé, noi. I després, quan jo anava al meu col, el Cristòfor Mestre, fèiem una adaptació als pastorets nostre a la nostra escola i jo feia d'un senyor que feia de tartamut, més o menys, jo feia de tartamut. Hòstia, que bo! I deia, el Jeremies. Exacte, i deia, dimoni de canalla, on és el xai? Perquè els havien robat un xai o alguna cosa així. Tu, Roger, tens una experiència dilatada, no?, en els pastorets de Benet i Jornet. No els de Benet i Jornet. Els de Josep Maria Folch i Torres. Aquest és el que fèiem nosaltres. El Benet i Jornet és un director de teatre que el guió de... No, Folch i Torres també, o sigui, però hi ha més... O sigui, de pastorets n'hi ha més d'un i els personatges són diferents entre els... O sigui, hi ha com 3 o 4 autors de pastorets i els personatges que surten a cada obra són diferents.
Llavors, cada poble, si vas a veure pessebres o pastorets, veuràs que són diferents. Cadascun ha triat el text que més li encaixava. Tu quin és el personatge dels pastorets que més t'agrada, que més t'identifiques? Jo el que vaig fer al Rovelló, tot i que sempre m'ha agradat molt fer Satanàs, però ni a nivell corporal ni a nivell de veu me'l van donar. Però bueno. Sí, sabeu que el Bassai, és que el Roger va venir, perquè el Roger i jo havíem sigut companys de pis, i ahir va ser el primer dia que va tornar aquí, a Barcelona, va venir a dormir a casa, i hem dormit junts al mateix llit, i quan va venir vam aprofitar per saludar la veïna. I jo vull fer una... Hòstia, això no podem fer un clip que es veu que ens veuen a TikTok. La veïna ens veu a TikTok. Bé, li va dir el Roger que estava molt prim. I vull denunciar el que hi va passar, perquè no se li pot dir a la gent que està prima. Sempre se li ha dit, ei, estàs més fort. Vale? Llavors, si ha guanyat pes és perquè està més fort, si ha perdut pes és perquè ha perdut greix i està més fort, i sempre se li ha dit a la gent que està més forta. Jo només volia dir això. Tu què menjàveu a Finlàndia? El bo de Finlàndia és que és un país molt car, però hi ha... Lo bo. Espera't, haig d'acabar. Ara t'he dit la part bona. És com el Lluís, que no acaba de diferenciar entre lo bo del bou i lo dolent de la mula. No, és broma, però... Espero. Lo bo de Finlàndia és que hi ha uns restaurants universitaris repartits per la ciutat on el menú val 2 euros. Estem parlant de Helsinki. Helsinki i entorn, perquè la meva universitat estava a l'entorn, però bueno. Per 2,80 menges el menú, sencer. Hòstia. Plat, pa, aigua, la que vulguis. De quin menú estem parlant? I a sobre és fàcil colar-se. El problema del menú és que és patata, arròs patata, meatballs, moltes meatballs. Les típiques mandonguilles de l'Ikea, allà són els reis dels mandonguilles de l'Ikea. Oli d'oliva n'has vist? No, molt, molt poc. L'oli no és ni de girassol. L'oli és d'un tipus de flor que només amb l'olor ja t'espantes. M'ho estàs venent molt malament, Però, no, tema menjar no en tenen ni puta idea. I lo bo? Que encara jo estic És molt car. Bueno, collons, Has començat amb lo bo. Lo bo són els 2,80, no? Com a bo. Clar, o sigui, per 2,80 vas allà, et donen el plat, tu menges, que ja està cuinat, i ho tornes a deixar allà i no neteges res, això a casa no, vull dir, no... Si vas al supermercat a fer-te pasta amb tomàquet, costarà més de 3 euros, segur. Però això és l'únic bo que té Helsinki. Tema festes... No, collons, bo nivell de menjar, perquè m'has preguntat què menjava. Sí, i tema festes... Festes no n'hi ha gaire. L'única, perquè, sí que n'hi ha, però el problema és que no estan adaptades a el que a nosaltres ens agrada aquí, perquè allà les festes comencen a les 6 de la tarda i a les 2 de la nit, a les 3, els més borratxos. A les 3 estàs follant, no? Tu ja? Exacte, abans. Bueno, si compleixen les expectatives sexuals d'abans de l'Erasmus. Que, bueno, jo crec que sí, però vosaltres heu decidit fer la presentació que us ha donat la puta gana. Però tu et sents satisfet amb les... Sent realitzat, sexualment? Molt realitzat. Tu, Biel? Sí. La veritat que sí. No necessito molt per això, No, amb poc et conformes. Sé que vosaltres, tu no ho sé, suposo que sí també, ho necessiteu bastant, això de follar, però ho trobo bastant... Necessitar No és necessitar, però és... Qui diu follar diu fer-se una palla. Jo això sí que ho vull dir. Això sí. No, jo això sí que no crec que sigui el moment de parlar-ne, però si coneixeu algun terapeuta sexual que tingui relació amb la hipermasturbació, si us plau, feu-me. Jo crec que això ja fa anys de que ho parles. Sí. Jo me'n recordo del MIP, ja deies, és que em toco molt. Però és que és un tema de gestió d'estrès i ansietat. Per mi és heroïna i no me n'amagaré mai. Vull dir, la sensació després d'una palla no la puc trobar amb res del meu entorn i és una promesa. Jo sé que quan m'hi poso i ho acabo, estaré tranquil, és igual, durant 3 segons. Si són només 3 segons, mira, ja em va bé. Podries dir quin és el teu màxim? No ho puc dir ara. Em diré ella. Aproximació. De 10 No, a si 20. se'l sap segur. Entre 15 i 20. Entre 15 i 20. En un dia. I jo em quedo sense penis. I de mitjana, I no a la 15, mitjana a les l'última 5. setmana, 5 al dia. Fàcil. Déu-n'hi-do. Ferida, no? Ferida. No, ferida fa... Has arribat a ferida? Sí. Però això passa. Quan tornes d'escalar,
Algun cop m'he fet ferida per culpa del magnesi, Està polla, seca la mà. magnesi? Sí, tio, la mà. Què? Per culpa dels callos, T'has no? de- Per Per culpa- culpa dels callos, no, però el magnesi, com que t'asseca la mà, saps? T'has de rentar les mans abans de fer-te No, una però palla. vinga, abans de la dutxa, saps? Pues... Ell se la fotent pel cotxe, tornant del sector. Ell ja està allà de que A mitja via, saps? Hòstia, avui he fet un xiste. Ole, Ara ole. posarem en pantalla una foto del Biel l'altre dia amb la mà als collons mentre escalava perquè deia que feia molt de fred No, i li van feia dir molt de fred. On veu anar a escalar? a Montserrat, al monestir de Santa Cecília. Però és que li vaig dir al Clatell, perquè aquí darrere el Clatell és un dels llocs més calentons. I els Però hi ha ous, un lloc sota els més ous, calentó. no s'està ben calent. Allà, no, com allà en lloc. Però llavors Allà que- És com casa. Però llavors que estaves agafat d'una malla amb l'altre als Clar. collons? Sí. Això està tenint-los molt, molt grossos, Bueno, però sí, necessitava calentar. I calents, necessitava i calents. I calents. Bueno, freds i després Tu què calents. posaries abans, la mà aquí o la mà sota els ous, Jo molta por. A nivell d'alçada sempre estic allà patint. A veure, Roger, tu, en teoria, t'havíem donat deures, t'havíem posat condicions per venir a aquest podcast, i era que et preparessis jocs. Sí, portem. Pues, quan et vingui de gust pots començar Portem amb el jocs primer. preparats, perquè jo que he sigut bastant oient del podcast, sempre em feia gràcia que parléssiu més de vosaltres i que es coneixessin també, perquè al final preguntes a l'oient, però també és interessant saber... Sí, perquè avui la veritat que no tenim res interessant davant, doncs... Ah, exacte, va per aquí. Llavors, el joc l'he preparat jo, però com que el Biel ha vingut aquí amb les mans Bueno, l'hem buides, com preparat sempre... entre els dos. Exacte. No menteixi, Ara aquí fora la que hem de preparar entre els dos. Sí, ens hem partit. Exacte. Vols que comenci jo? Sí, comença tu. Bueno, seran preguntes ràpides i breus, tampoc vull que us foteu, us enrotlleu, però bueno, ja aneu fent. Punt número 1. Us agrada el vostre nom? I si no us agrada, o si us agrada però us agradaria un altre, quin nom us posaríeu? I comença. Jo el nom sí, però el cognom preferia tenir el segon de mon pare. Quin és? Jordana. S'han deixat una lletra ahí? No, Jordana. Jordània no. Jordània no, ja hem acabat amb aquest tema d'Orient Mitjà. Sí, que si no el Biel es torna a fotre... És que me l'està intentant colar tot. Manos a l'obra. Et toca. Ah, sí, a mi m'agrada molt el meu nom perquè és únic. Jo crec que una de les coses importants a nivell de pedagogia és que quan tu li poses un nom al teu nen, a part de que sigui xulo, com per exemple Marc, o Pol, o... No sé, quin és el més popular a Barcelona? Mohamed. Sí, està pel... Sí. En lloc de triar un nom que tingui tothom, tries un nom únic, com Magí, i llavors quan la professora a classe diu el nom, o quan al parc algú crida el nom... Clar, jo estic molt content perquè durant tota la meva vida, cada cop que he sentit Magí, la gent es referia a mi, m'he sentit únic, m'he sentit especial. I sé que la gent que es diu Marc o Mohamed a Barcelona, quan senten el seu nom no pensen en ai, està passant alguna cosa que m'interpel·la, no? Llavors jo cada vegada que sento el meu nom m'engego, saps? I estic molt content per això i els meus cognoms m'agraden molt. Jo si mai em caso amb el Roger li demanaré que els seus dos cognoms els traiem i quan adoptem un nen nigerià ens quedem els dos meus. Tot i això, Mohamed potser no és gaire únic, o sigui, diguéssim que està molt posat, però Mohamed Arbós... No, o sigui, el Moja Arbós. sí, Moja Arbós, sí. No, però si fots, diguéssim, Mohamed, clar, dins de la teva família, origen català, tot plegat, fots Mohamed Arbós, jo crec que és bastant també... És Mohamed Arbós Vendrell? Aquest era el fill. Mohamed Arbós Laval, hem dit. Clar, vale. és veritat, que Vale. no fotrem res meu. Vale, següent pregunta, sisplau. Vale, la següent pregunta la faig jo, que és quin superpoder triaríeu i nosaltres us direm en plan una contra, en plan, pues em teletransportaria, pues cada cop que teletransportes et despulles, bàsicament. Vale, jo vull aquesta. És que ell... Faràs la contra tu pels dos, perquè jo encara no he acabat de pillar el joc. Si fora m'ha dit... No, perquè si no és molt ràpid, això. Vull volar, pues et cagues mentre voles. No sé, són les teves És el coses. que et pensis, el primer que et passi pel cap. Jo vull poder fer tants piquitos com vulgui sense que ningú em digui que no. Tants piquitos. I la persona a qui li faig el piquito, jo li dic, ei, un piquito, i no em poden dir que no. Però t'han de posar un dit pel cul. Vale, però és consensuat, En plan, el piquito és, Sí. hi ha consens, és a dir, no hi ha una voluntat de no, però a canvi... O sigui, tu vas a
Sí, collons, però a veure... Tu me vull fotre un dit pel cul? A veure que li fotin a ell, a tu me degut. Però, o sigui... la gràcia, en plan, el superpoder... Jo m'he fet una lavativa avui per venir, per si de cas. Li fa el piquito i el dit, saps? Li ve de gust les dues coses. Vale, sí. Clar, això no és una contra. Sí, condició, això no és una contra. Això és una alegria, tio. Però així, en plan, pots estar pel mig del carrer i de cop, pum! No, això no pot passar perquè jo he de tenir la voluntat de fer el piquito perquè algú em foti un dit pel cul. Bueno, però és cada cop que fas un piquito, eh? Bueno, pues, a mi és una discoteca... Clar, però per això jo estic molt tranquil, jo no sóc gaire d'anar fent piquitos. Vale. Llavors, bueno, el moment que em vingueu... Vull dir, al final... Una merda de superpoder, per això. Bueno, va, Lluís. A mi m'agradaria poder viatjar al passat. Bueno, no segueixis, que veurem després a veure per on te para el teu viatjar al passat... Però en plan, no la meva vida, jo la meva vida... Quina condició? No, jo la meva vida ja la tinc viscuda. Sí, està molt rot, això, Hi ha una pregunta relacionada. Però és veritat, a mi m'encantaria poder, jo què sé, anar a viatjar al segle XVII, no segueixis, a Viena. La condició és tu viatges al passat, però ets sec. Mentre no estàs a la teva línia temporal actual, ets sec. Sí, és molt bona. Jo què representa que haig de dir ara? Si seguiries viatjant al passat o et plantes. Però quan torni al present recupero la vista. Potser series Lazarillo de Tormes, tio. Pues viatjaria al passat per conèixer Lazarillo de Tormes, sí. I muntar una associació de secs. De Lazarillos. Sí, en veritat és worth it, eh, això. Sí. Encara que siguis sec. I avançar la cura de la ceguera. I et posa un dit pel cul. Lazarillo et fot un dit pel cul. Només Lazarillo. Bueno, si és Lazarillo, sí. Sempre que viatges en el temps, però a tot arreu allà on viatges... No, però Lazarillo, si és sec, com em pot trobar el forat? Bueno, No, tu ets sec. No, però Lazarillo també, hem dit si el Lazarillo Però té unes habilitats de Lazarillo de Tormes que tots... Exacte, aquell tio és molt bo, personatge. Ella pot ensenyar, a funcionar sec. Pues vale, pues no, lo del dit pel cul no, però lo de que em quedo sec sí. Sí. Oh, tu no tries. Si ha dit pel... Exacte, però si ha dit pel cul llavors no viatges. Home, que cada vegada que em teletransporti al passat no tinc un dit pel cul, pues al Tot és final... relaxar, eh? Bueno, va, seguim. Però és que si a sobre no hi veig, m'agobiaria, m'estressaria, saps? A quin animal creieu, així a nivell, o sigui, el màxim, l'animal més gran que us podríeu baixar en un combat? Un contra l'altre. Jo puc amb un cèrvol. Sí, eh? A dins d'aquesta sala, amb les cadires, amb les càmeres, amb tot el que hi ha ara mateix, jo aquí em baixo un cèrvol. No, amb les teves mans. Sí, clar, però sense agafar cadires, eh? Però si estem dins d'aquesta sala tancats, el cèrvol i jo me'l baixo. Jo em baixo un bulldog. Bulldog. Pots aspirar més, jo crec. Però estic parlant d'un bulldog heavy, eh? Però és un gos, tio. Crec que és Però- així un bulldog. No, tio, un dels gordos, dels grans. Sí, el cau la bava. D'aquells. Ah, vale. Sí, un bulldog és molt més agressiu que un cèrvol, eh? O sigui, un cèrvol, nen. Un cèrvol és chill. Sí, chill. No, però un cèrvol d'aquests grans... Ah, dels de Finlàndia. Un cèrvolet. Exacte, un cèrvol enfadat. Enfadat. No el Bambi. El pare. El Bambi, bueno, Et sabia greu matar el Bambi? no. Mira, jo tinc una història molt interessant amb això, Matant el Bambi. que és que jo, Bambi, la pel·lícula no l'he vist mai sencera, però l'he vist moltes vegades, i és perquè el meu avi me la va gravar en CD i es va preocupar... I no la va acabar. No, va retallar el tros on mor la mare de Bambi. Això és censura, això és censura en tota I regla. jo he viscut tota la meva infància i la meva adultesa i encara no l'he vist, però per mi aquella pel·li encara no acaba de tenir del tot sentit, perquè no ho he acabat d'entendre mai, però el que passa, em falta, crec, un element clau per desenvolupar la trama, no? Clar, hi ha d'haver el gir, en algun moment ha de passar alguna cosa, no? Quin seria el pitjor nom per posar una mascota i quina mascota seria? Estem parlant d'animals? Sí. Jo puc dir el millor. Va, fiquem... Jo vull dir el millor. Va, pots dir el millor, és igual. Jo crec que el millor és per un gat, gos, per un gos, gat, per una tortuga, tortuga. I quina mascota... Oh, bueno. I això és el que li passa al burro de torno que li ensenyes al teu gat quan és el gos i el teu gos quan és el gat. Va, Lluís. Hòstia, no ho sé. Doncs Jo tenia un peix taronja que li vaig posar taronja. Vale. Però jo no... Està seguint el mateix. Hi ha algú del públic que tingui una resposta interessant, això? Digues un número de l'1 al 8, Diego. No, basta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tu ets la? A veure, Pina. Sí. La Marina, no. Marina, endavant.
Qui és la de la corbata? Que has vingut ben vestida. Vens d'ahir directament del sopar d'empresa? No. Vine aquí, Vas avui. sisplau, va. Parlem. Espera, que trec el xupat d'aquí. Com et dius? No tens regal. Ai, no. Hola, Aina. Benvinguda. No tinc Bon res. dia, merci. La situació actual és que tu ahir vas anar a un sopar d'empreses, dormit amb el teu jefe i avui has arribat sense canviar-te? Podríem dir, sí. Sí o no? No, no. Ah, vale, joder. Per començar a tenir treball. No treballo. Soc O sigui, lo de la corbata no és de cap sopa d'empresa. No. És purament estètic. Sí. Vale. Ah, guai, queda bé. Tu tens alguna experiència en mascotes, noms de mascotes? Algú que ens puguis aportar a la conversa que estàvem tenint? No. No. No, és que no he tingut mai mascotes. Tinc un germà, que potser... Que compta com a mascota Sí. moltes vegades Sí. i t'agradaria tractar-lo com a mascota moltes vegades. Potser l'he tractat una mica com a mascota. En el passat, ara ja no. Si poguessis triar qualsevol animal salvatge i domesticar-lo, què t'agradaria domesticar i per què faries servir aquest animal? Una nútria. Què li faries fer? No ho sé, la tindria com a la banyera. Són molt mones. Però Vale. I faries venir gent de públic a la teva banyera i els hi demanaries... sí, li faria com fer espectacles, saps? I cobraria entrada. Jo crec que el Magí es banyaria. Però ingressaries tu a la teva compte del banc, entenc. Sí, Si això seria explotació en tota regla de la Claro, llúdriga. sí, òbviament. D'acord. Vull dir, ja que no treballo, necessito treure Exacte. diners I el d'alguna sopar manera. d'empresa entenc que seria amb la llúdriga, no? Següent Vale. pregunta, va, deixem l'Aina Va, aquí. següent. Del 0 al 10, en quin moment de la vida esteu? De l'1 al 10. Del 0. No, del 0. Pots dir 0. Si estàs fatal, pots dir 0. Clar, 0 és fatal i 10 Jo està molt bé. et poso un 9. Un 9. No, però no a mi. O sigui, a tu. Sí. Ah, vale. A mi. Jo poso a mi per tu un 9. Ah, vale. Ara la pública. Ara mateix estan aquí com a públic. Potser un 5. Jo. Hòstia, sí que tira baix. Vale. Hem de millorar, Sí que està anant malament, això. Jo Ja, comptant- T'has passat massa. Comptant que duro fins als 75, ara mateix dec estar al 3,80, alguna cosa així, perquè... Potser no hem tres la pregunta. Sí, En quin jo- moment, no? En quin moment de la vida estàs? Si tu creus que al estàs... principi estic amb 21 anys. Ah, o sigui... No, collons! Moment de la vida a nivell emocional. Vale, és Clar, que perquè això... si no un 9 estic a punt de palmar-la, vull dir... Sí, estàs... no sé, tu els teus hàbits, com... Vull dir, no sé què faràs aquesta nit. Sí que ho saps, m'ho vas preguntar ahir, t'ho vaig dir. Sí. Algú vol anar a sopar avui? Bueno, la qüestió és que jo ara mateix jo diria un 8,3, 8 perquè està guapo i 3 perquè és la resposta real però l'he volgut amagar. Ja està. Següent pregunta. Sense quina xarxa social no podríeu viure? Jo era molt addicte a Twitter. Ah, vale. Fins que vaig començar a ser famós amb diagnòstic i ara sense Instagram és dopamina constant. Quantes hores al dia? Sí, ens podries ensenyar les teves hores d'ús? Hores d'ús. Del mòbil. Em molaria veure una gràfica des de que vam treure el primer podcast. Deu haver pujat, en plan, jo no feia servir, o sigui, potser entrar a Instagram una vegada al dia. Tu Magí és el mateix? Es pot veure. Sí. Entra. Aquí, Jo és Però que... jo vull que em faci un gràfic mensual, saps? Sí, podeu Sí, parlar pots mirar fluixet? Jo el problema que tinc és que treballo amb el mòbil, vale? I un dels problemes que tinc és que tot el dia m'arriben whatsapps, he d'enviar correus i he de fer tota la feina que faig des del mòbil i tinc notificacions a l'Instagram i llavors pues, faig unes 5 hores de WhatsApp a la setmana, 5 hores de conduir a la setmana, 1 hora de TikTok i 20 hores d'Instagram. 20 hores? 20 hores a la setmana. I Bueno, el dia... no està malament. El dia, doncs, depèn del dia, 4 horetes, 3 horetes, moltes hores, tio. Bueno, està bé. Però també és on parlo amb la penya, on lligo... Això és amb la meva compte. Sí, Bueno, Aina, xarxa social, tu tens alguna cosa que t'interessi? Sí.
TikTok. És Jo sense tiktoker. TikTok... No, TikToker no. Jo Però- miro TikTok. Vale. Tens el mòbil a mà per mirar les Quantes hores? hores et passes al dia? No sé. A veure, potser 2 a TikTok o 3. I totes són mirant clips de diagnòstic? Algo més has de mirar, no? Dic jo. Ja... És que a Vas- mi la meva For You page és molt rara. Em surten coses molt rares. Què és el més raro que et surt a la For You page? El pis d'en Frank. Tipo... Llúdrigues a una banyera? Fent palmes així... No, doncs podria sortir perfectament, eh? Sí. No, però són com homes ballant... Hòstia. No, en plan raro, eh? Homes negres felicitant a gent per l'aniversari. Jo vull Homes pagar això. nigerians acabats d'arribar a Natzaret. Jo No, conec però- una persona que ho va pagar. Que si Sí? vols li demano el link, sí. Hòstia, està molt guapo això, eh? No ho he vist mai? No. Sí, sí. Surten com a 30 negres. Felicitant... bueno, 8. No, n'hi ha més, n'hi ha més. Has flipat N'hi ha bastant, més, n'hi ha més. Però imprimeixen I et fa- fotos teves, sí. tu els envies un missatge Sí. i una foto i... I comencen, cumpleaños... I et diuen el teu nom i tot, i són allà, i Ah, estan, sí? sí, estan no sé on fent-ho. Sí. Saps lo del cameo? Que tu li pots demanar a una persona famosa a canvi de 50 euros que saludi el teu fill que Sí. té càncer i Sí. tal? Ah, sí? Sí. Pues tu això ho pots fer de pau, doncs els negres aquests pues, també es deixen pagar. Ara que teniu el mòbil a mà, quina és la vostra última cançó que heu escoltat a Spotify i per què? Nitroglicerina. Tu ja la saps. Sí. Perquè l'he escoltat venint cap aquí, perquè m'encén. M'ajuda a passar el dia. Swing the mood. I tens un per què o no tens per què? Perquè m'he fotut a la playlist aquesta de cançons que t'agraden Vale. i he deixat sonar mentre... Podríem dir, la pitjor playlist de cada persona? Sí, sí, perquè no està feta... És el més random, és el més random de tot. Saps? O sigui, a Spotify les cançons que li dones like Sí. clar, són molt per què li variopintes i expliques? després Li surten estàs a fent playlist que no tenen mansplaining cap de tipus de sentit. Spotify. Tinc cançons del 2016 ja guardades, saps? És un Des masclista, que tinc el Lluís, com la veritat. La compte de Spotify. Què? Què has dit? Jo tinc, per exemple, la cançó de Unity, de The Fat Rat. No sé si us sona. Si us la poso, ho entendreu. O sigui, Poder no pots ficar-la, no sé, tema copyright, sí. No la puc ficar, oi? Bueno, doncs no. Pues una cançó dels vídeos del Willy Rex, no sé si m'entens. Pues està ja posada. Va, següent pregunta. Va, fot-li va. Anem més ràpid. Bàsicament, quan fareu un podcast amb les vostres mares? Ho havíem parlat? Jo amb la mare de Lluís ja n'he fet uns quants. De la puta boca. Ho havíem parlat, no? Nosaltres en tenim moltes ganes. Va. Què us Següent passa amb les pregunta. nostres mares? No, però pot ser molt graciós, la veritat. Jo la meva 99% de probabilitats que em digui que ni de Jo, conya. la meva 100% de probabilitats de que em pinti la cara. A hòsties. No. Ara em dirà no, i ja està. I I s'acaba ja aquí la s'acaba. conversa. Sí. Bueno, Sí, malament. i finalment, en quina època us agradaria viure? Tu ja ho has dit, al segle XVII has dit? No, perdó, Viena segle XVIII. Segle XVIII. Sí. Per què? Perquè els palaus... Sí, vol ser un tio amb pasta d'aquella època, eh? Sí, el glamour dels palaus i l'època, no sé, Mozart i tota l'imperi austrohúngar i tot allò... Si toqués viure de pobre, voldries seguir anant allà? No, clar que no, però és que la manera com pinten la Viena del segle XVIII és que tothom està forrat allà. I llavors, doncs... Home, els pobres no els pintaran, no? Exacte, Queda malament. per això. Jo ho tinc molt clar. Sí? Sí. Jo tornaria a la prehistòria, on quan només eren micos, jo seria el primer mico que es va menjar un bolet i va començar amb la psicodèlia i va començar amb la plasticitat neuronal i va crear la raça humana. Jo seria aquell mico que va decidir fer picar dos pedres. Per tu la raça humana comença quan ens comencem a drogar. El Stone Ape Theory diu que sí, que hi ha un moment en el que els micos que recullen els bolets de les merdes dels animals herbívors que es troben per allà, a partir de la sensitivitat augmentada i els canvis de percepció són capaços de començar a crear aquesta personalitat i aquesta profunditat de consciència que els humans tenim I allà gràcies als bolets. comença l'Homo sapiens. No exactament, estem parlant de micos encara, però micos amb més consciència que els seus cosins micos. I les dues pedres, per què? Pel foc? No, perquè un Per mico... encès d'un canal o així.
No. No. Però no sé, per mi crec que fer picar 2 pedres és un dels... És a dir, tu pots mesurar la intel·ligència d'un animal en si fa servir eines, en processos que aconseguir alguna cosa, no? Ja tenim uns ximpanzés a una reserva de Borneo, crec que són capaços de... tenen una premsa i piquen els dàtils perquè els hi surti suc o per pelar-los o alguna cosa així. I són micos. I això és una eina. I ells han desenvolupat, no? Com tenim els ocells que tiren pedres dins d'un got d'aigua perquè l'aigua pugi i poder-la veure, no? Això són eines, però fer picar 2 pedres entre elles no en treu res. I és una cosa que jo crec que necessites consciència per fer que passi. Una cosa és fer el tonto, l'altra cosa és fer alguna cosa random perquè sí, jo crec que va més enllà. I per mi picar 2 pedres és un símbol de consciència. No sé amb quin objectiu, però... Següent pregunta. Sí. Ara el joc... Bueno, ara és un joc. És el de... Però a l'Aina no li preguntarem. Quina època vols? No, la fem seure, si no us interessa. Home, puc tornar, si voleu. Què vols dir, anar i tornar? No. Jo l'actual. A l'actual? Sí. Per la Taylor Swift? Sí, per la Taylor Swift. De fet, ho anava a dir. Vale. Casualment, l'última cançó que estava escoltant no era del Taylor, Ah, no, de qui era? del Pau Vallvé. Hi havia el concert era avui? No, el febrer. Al febrer. Final de gira. Vale. Doncs ja pots tornar a seure. Perfecte. Moltes gràcies per la teva Gràcies, un aportació. aplaudiment. Bueno, el joc d'ara és el de típic de matar, follar o casar. Jo us vaig demanar durant aquesta setmana que m'ajudéssiu amb aquestes preguntes. El Magí va decidir que no ho volia fer. I us vaig demanar que em diguéssiu 3 persones que siguessin característiques i diguéssim referents. El Magí va dir que no tenia referents. Tot i això me'n va dir 2 perquè li vaig demanar 3, tu també em vas dir 2, no sé què us passa amb el número del 3, no. Ah, però vaig acabar dient 3. Sí, perquè t'ho vaig demanar i a ell ja no li vaig demanar perquè vaig pensar, jo ja estic fins als collons. Estic enfeinat, nois. Bueno, el tema està en que el tercer te l'he ficat jo, pel que coneixia d'abans, potser ara ja no ho és, i tu n'has dit 3, però bueno, ja comencem a jugar, per exemple, amb el Magí. Tu vas dir Pau Escaler, que ja el vas anomenar a un podcast d'abans, Jordi Cullell i Gary V. I he ficat Gary V perquè... Gary V el mato. Directament, Em caso amb el Jordi Cullell i em follo el Pau Escaler. Fàcil. El folles rotllo fora amb molt de fred o...? No, dins. Dins. Molt de fred. També, però amb molt de fred. Sí, perquè jo, pel que fa al sexe amb homes, m'agrada el fet pel tema de contracció i sensibilitat. Quan tot està més apretadet, crec que és més interessant. Més graciós. Bueno, tira-li tu amb el Lluís. Sí, el del Lluís és bastant més difícil, jo crec. Bueno, John Lennon, Elon Musk i la teva puta àvia. Sí, va dir la meva àvia, pensar, pues noi... Te l'hauràs de tirar. No em tiraré la meva àvia. Tampoc mataré. Es casa amb sa àvia o però la és que mata. està morta ja. No, està viva, i el John Lennon també està viu. Meva àvia quan estava viva. Sí, i el John Lennon també. I el John Lennon, clar, o sigui, no estem parlant de cadàvers aquí. No, perquè llavors si no els mates els 3 ja va que com era casar, follar i matar. Matar. Mato el John Lennon perquè total... No, però ell seguirà viu, si no. Ell, si no el mates, seguirà viu. Sí, però jo ja he processat la mort del John Lennon. I la mort de la teva àvia? No, perdó. Mato l'Elon Musk. Mato l'Elon Musk. Hòstia, es casa o es folla sa àvia, Però casar involucra Jo no puc matar la meva àvia. fer coses sexuals, també. Només la nit de noces. Bueno, ja és una nit, No. Has dit Coses pitjors ha fet el Lluís. casar és fer un casament. Sí. I ja està. Bueno. Això, mato l'Elon Musk, em follo el John Lennon i em caso amb la meva àvia. Espero no haver de tornar Demana perdó. Perdó. Espero no haver de tornar a dir això mai més. Següent. Pues següent ja no n'hi ha. Tenim un altre joc, però el podem tirar més endavant, si voleu. No, jo el vull fer ara mateix. Vols fer el joc ara mateix? Estic jugant, tio. Vale, doncs mira, el joc funciona de la manera de que hem de veure si vosaltres dos sou compatibles per seguir fent aquest podcast. Per tant, és a veure qui sap més de l'altre i a veure si realment sabeu alguna de l'altre. Jo
tinc 3 o 4 coses que no us les vaig demanar i després us vaig demanar que em diguéssiu 5 preguntes. No m'expliquis la teva vida, tampoc. Sí, Comencem, el gra. No, espera, que la gent ho entengui. Són 5 preguntes, tu hauràs d'endevinar la resposta de la seva pròpia vida i ell haurà d'endevinar la teva. Fantàstic. Això funciona així. De moment he de dir l'últim missatge de WhatsApp, però no podeu dir el context ni res, només he de dir l'últim missatge i ell ha d'endevinar la persona que és o sigui, la persona que te l'ha enviat, diguéssim, o amb la persona que estàs parlant, perquè potser el missatge és teu. Ho has entès? No. Tu agafes el mòbil, obres el WhatsApp i llegeixes l'últim missatge que tens, encara que sigui teu o sigui de l'altra persona. I el Magí haurà d'endevinar... D'ell. No. Ja et llegirà el seu. Vale. L'última persona, encara que... Vale, tinc. Digues només el missatge, ni context ni res. Calla la boca. Has d'endevinar qui li ha dit. La teva àvia. No. El Marc Cendra. Tampoc. No, ja està. Tens un intent. No comencis. No, és que no has el fallat, bàsicament. coneixes, és impossible. Vale. No us coneixeu Ara tant. jo? Ara tu amb ell. I així acabem de tancar-lo. Te n'he parlat? Sí, el cura. No. Ja està. Has fallat. La Marta Jordà, un treball d'anglès. És que jo quan sortia aquí, bueno, de fet, Vale. jo per mi, quan pugui anar tirant... Bueno, ara tu, o pot començar el Magí, però si el Magí també se les pot pensar, 2 veritats i una mentida, l'altra d'endevinar quina és la mentida. També t'ho vaig demanar que tu pensessis, però no t'ho has pensat. Per tant... Si no m'agrada aquest Lluís, no, següent joc, passo. No, jo passaria Ja no en aquest. tenen Aquest més, és el més crec. interessant. Sí, no, el de en tenim 5 preguntes. En teniu més. Vale, bàsicament has d'endevinar les 4 preguntes que... O sigui, per exemple, golf o escalada? Vale. Pel Magí. Sí. Jo vaig abolir aquesta pregunta. Escalada, òbviament. Vale, molt bé. Saps el seu primer nom artístic? Això és complicat, crec. No tan complicat, No perquè tan el Lluís era complicat. fan meu. Crec que les preguntes... Era un grupi. Mentida. Crec que les preguntes van molt d'acord amb que ho pugueu fer, però és una Va vegada... ser sí, tio. Vinga, va. Lil... Va. Una mica més. Lil The Flow o algo així. Lil... No, has agafat el segon. Lili Fou és el segon, Lil Durífur és el primer. Lil Durif. No. Bueno, doncs... I si anem fent una de cada, perquè jo m'estic avorrint amb tantes preguntes Pues pel fes-li Lluís. tu, fes-li tu. A quin estat d'Estats Units el Lluís va Minnesota. viure? Mentida. Washington State. Una polla. Arkansas. Molt bé. Sí o no? Sí. Ei, yo! Aquí podia anar fent hasta 51, El Lluís què té? Gat o gos? El Lluís, gat. Pregunta trampa. Té gat i Els gos. dos. Ai, que bona, tio, xoca. No aplaudiments, sisplau, per la pregunta. Vamos. Mare meva. Com es diu el gat del Magí? El vas veure l'altre dia. No me'n recordo. Pots dir el gos, també, va. No l'he vist, no el conec. No. No en parlem mai. Gary, el gos, Molt malament, Amèlia, això, la gata. No. Com? La gata? Amèlia. Amèlia. Tira-li una altra. I tiro una altra. Crec que és la vegada que més avorrit he estat fer el podcast. Quina és la primera Això de carrera delegar universitària? Feina, això de delegar feina. La primera carrera universitària i a on la va fer el Magí? Ho saps o no? Sí, vas fer relacions públiques. No? A on? Una rara, tio, una de rara que podies fer coses rares. Mare meva, una cosa. Però que no sap res, aquest noi. Ni ell. Clar, ni jo. Ha començat a dir estats... N'ha encertat una, el Lluís. Quina? Sí, Ah, no, i tu també, eh? Quina? A l'Arkansas. La primera. Quina? Arkansas. Però si he dit I a ell? la tercera... Sí, a la tercera l'han endevinat. Què vas estudiar? A Relacions Laborals a la Rovira i Virgili. Vale. Era justament el que anava a dir. Era relacions a algú a una universitat següent, rara. va. Sí. Últim dia que el Lluís ha follat. Quin dia és avui? Dijous. Dijous. Dissabte a la nit. Bro. Ahir. Abans d'ahir. Sí. Hola, tio, hola. Millor grup de música del Lluís. Millor... Beatles. Molt bé. Fàcil.
Tu saps el primer nom del LOL del Magí? Magikarp. No. Hòstia puta. No. Magi, Però és que no em pot preguntar, que no me l'he canviat mai. Magi, És el mateix nom sempre. Però durant un temps et deies Magikarp als llocs. Sí, però no. Sí, però no. Instrument que el Lluís ha tocat. Una cosa, Diego, vine un moment, Diego, va. Puja a l'escenari. S'ha acabat, se us ha acabat el temps. Un aplaudiment pel Diego, no? Un aplaudiment. El Diego és la primera persona que ve de públic no perquè li hem demanat, sinó perquè ell ens ho ha demanat. I ens agradaria posar en valor el que esperem que sigui el primer de molts, però ell sempre serà el millor, perquè, com sabeu, els que us heu enamorat, la primera vegada sempre és la més especial. No? Sí. Diego, si tu haguessis de dir de l'1 al 10 lo feliç que eres abans d'entrar a aquest podcast, on et posaries? O sigui, aquest matí, Sí, aquest matí abans d'entrar per la porta de la facultat. un 8, una cosa així. Estava molt emocionat. I ara? Ara, un 10. No sé. m'ho crec. Però bravo, un aplaudiment. T'ho juro. Però una cosa, Diego, Digue'm. què és el que t'agrada d'aquest podcast? No sé, les conyes, saps? No sé. És molt heavy. Aquí... Quin humor t'agrada més, dels dos? Sí, és veritat, quin presentador t'agrada més? El masclista. El masclista. Ja és el Lluís, clarament. Jo no soc. Jo anava a dir cap dels dos ho és, aquí. Bueno, i un altre és el racista. Però aquest era el convidat. Estàs entenent com va la cosa. Aquí som molt perfectes tots. El racista diu que no vindrà mai més, vull dir que... Aquí respectem. Qui és el respectem a tothom. M'han dit també que aquesta és la teva primera... Hòstia, van dos. Que aquesta és la teva primera experiència a la universitat. Sí. Tu quan tenies 4 o 5 anys, quan eres un infant, què esperaves de la universitat, de fer-te gran? Com un high school. No, quin és el teu somni? Bueno, un high school rotllo musical o... Sí, tal qual. Sí, eh? Sí. La gent posant-se a cantar i tal, saps? I la teva reacció quan vas veure que no era així? Trista, Trista. molt trista. Quan vaig passar a l'ESO, molt trista. Bueno, clar, és que no sabeu quants anys tinc. Quants anys tens? No. Endivineu quants anys té, per favor. Doncs si és el seu primer any, 18, no, diria. 17. 16? No, jo te'n poso 22. No. Però estem tirant cap amunt o cap avall? Tu estaves cerca, 15? a prop. Sí. 15 anys? Sí. 15 anys, 15. estàs a la universitat? Un aplaudiment, sisplau, per la persona menor que tenim aquí dins. Fort aplaudiment. Gràcies. 15 anys. Sí. Però i això? Com és això? Com és això? O sigui, has dit que estàs a la universitat, no? Clar, Ara mateix, no el veus? Estem a la Clar, universitat. Clar, està a la universitat. Clar. Pensava que era un prodigi. Tu t'has vist en tots els episodis? menys 1. Quin no t'has vist? El primer, el de... El narco. El narco albanès. Aquí tirem un secret. Allà mateix hi ha la persona... Darrere de la màscara. Allà Es pot dir, no? Ja que era tota una broma, ja. No. No, vale, no. Molt dolenta. Quan arriba a casa m'ho veig. Oi que sí? Era una merda. Sí, la veritat que com a primer podcast de presentació... Ens podem... Va, critiqueu-nos una mica. Sí. Com a primer podcast de presentació va ser una puta merda. Diego, fot-li castanya. Tu què n'has vist? Fot-li... Quin és el teu moment preferit? Hi ha alguna broma que et faci especial gràcia a totes les que hem anat traient? Aquesta pregunta va orientada clarament a que li facis alguna mamada aquí, que li diguis que ets molt graciós, Magí. No, però vull repenjar un clip, tio. A veure, un moment especial. Un moment especial que recordis, el primer que et ve al cap quan penses en aquest podcast. El moment de l'Aina, quan va entrar el DJ i va preguntar tu de que la coneixes, i tu et vas posar molt nerviós, es va és posar veritat. a tremolar, saps? Va ser un moment tens, el de l'Aina. A la següent història tindreu el clip. Felicitats. Quin és l'edifici més alt que has vist mai? Clar, jo sóc de Venezuela, no? Olé, international. International, va. I a Caracas hi ha com unes torres gemeles, ¿vale? Que es diuen... Estan en peu. Sí, estan en peu, sí.
Sí, no són les altres. No. I són els edificis més grans, que són les torres de Parque Central, es diuen. Vale. Unes torres molt alts i són les més grans que he vist. I te les imagines amb un gorro del Pare Noel? Ara sí, oi? Clar, això necessita... Per posar un gorro del Pare Noel a aquestes torres necessitaries tota la indústria tèxtil, no?, de Venezuela, construint uns gorros enormes. Però quin problema teniu amb la indústria, vosaltres? A què collons és això? Mira, jo realment, ara que m'ho dius, jo sóc molt fan de la indústria i m'agrada molt que faci aquesta pregunta perquè jo sempre he pensat que la indústria és el catalitzador del que vindria a ser la naturalesa de la raça humana. Ja no et parlo del sistema capitalista, del consumisme, vull anar més enllà d'això. Abans et parlava de la llibertat de Catalunya i vull que t'imaginis un món sense indústria on el bé i el mal venen definits per les relacions i connexions interpersonals que tenim entre nosaltres. Aquestes relacions i connexions interpersonals no poden anar durant el procés de producció de materials primaris i després el desenvolupament d'eines per crear aquests secundaris. Llavors, un cop fas aquesta assumpció, crec que el valor de la naturalesa de la raça humana torna a ser inversament proporcional a la quantitat de productes produïts que són capaços d'afectar el dia a dia de la persona. Vale. Aplaudiments, sisplau. Bàsicament això. Sí. I qui no ho entenguis perquè no vol. Sí, no perquè no ho hagis explicat bé, perquè jo crec que t'has deixat molt clar el teu postulat, no?, davant d'aquest fenomen, no?, que estàvem comentant ara i que el Roger Vidal... Hòstia! Estàvem tenint una conversa superinteressant, però de cop ha sonat aquesta alarma i ara haurem de deixar la conversa i fer aquesta bateria de preguntes. Com ho fem? Perquè són 2 convidats avui, imagina't. 3 convidats ara mateix. Vale, comencem pel Biel. Biel, vale, va. No, que responguin 1, 2, 3, 1, 2, 3. Com? Que responguin 1, 2, 3. 1, 2, 3, vale? Comencem. Una bateria de preguntes. Teniu un minut per respondre-les totes. Si les respondeu... No, més d'un minut, perquè... Teniu germans? Sí. No. Quin és el teu talent amagat? L'escalada. Jo sé tocar amb les mans, unes coses rares. Poder provar sense estudiar. Has tingut mai una ETS? Que jo sàpiga, no? Igual. No. Gat o gos? Gos. Gat. Dinamisme, eh? Combinat predilecte. Cubata. Què? Cubata preferit. Vodka taronja. Gin lemon. No bevo. Pose preferida al llit? Dret. Missionero. No he follat. La pitjor mentida que li has dit a la teva mare. No sé, que no fumava, lo típic, no? No he mentit. Bueno, que ha provat. Recicles a casa? Sí. Bueno, d'aquella manera, però sí. No. No. Quan fa que no folles? No sé. No me'n recordo, la veritat. Una setmana. 15 anys. Artista preferit? Artista preferit? Sí, la pregunta ja l'hem sentit, Biel, va, respon, tio. Hòstia, tio. Va! Calma. L'Axel Busto, va. Manu Guix. Michael Jackson. De quin color porta la roba interior? I ensenya-la. Jo no la porto. De color blau. Gris. De quin... no, quan fa que no agafes el metro? Torna. No sé, farà ara 3 hores? 3 horetes. Pues el mateix. Un dia. A quina hora vas anar a dormir ahir? A la 1, diria. Respon tu per mi. A les 3 i poc. 11:30. Localitat més infravalorada de Catalunya? Infravalorada, la Granada. Sí o no? Objectivitat, eh? No, sí. Jo crec que també la Granada. La Granada té tren. Osona. Osona. Bueno, no és una localitat, però... Esport preferit. Escalada. El futbol. Futbol. Secret que no hagis dit mai a ningú. Secret que no hagi dit mai a ningú. Pues no ho sé ara mateix. Pensa-t'ho bé, No tinc molts secrets. És un secret, no?
No tinc secrets. Has vist mai un podcast sencer de diagnòstic? No. Bueno, sí, el del Ros. El de l'Abel. Abel. Més d'un. 3. Molt bé. Bravo, Molt bé. bravo. Crec que s'han guanyat el regal. Però abans del Com això regal, d'aquí? abans del regal del Magí, a mi m'agradaria que cadascú de vosaltres donés un consell pels joves. Biel. No fumis, la veritat. No comencis a fumar amb 12 anys. És un consell molt pràctic, Molt pràctic. Diners Bàsicament. Neu d'Erasmus. Feu el favor. No sé. No tinc res a dir, la veritat. Bueno, sí. Que no vesteixin com canis. Ho sento. Vale. Ho sento. No, fan molta pena. Ho sento. Vale, qui va més cani vestit avui? Jo crec que està bastant clar, Jo crec que en mig segon era suficient per respondre-ho. El racista o el masclista? Sí, jo diria que tu. Vale. I jo Bé. també. Sí. Molt bé. I també, abans de despedir, a mi m'agradaria que donéssiu les gràcies per alguna cosa. Lluís. Jo dono les gràcies a la Universitat Pompeu Fabra per proporcionar-nos aquesta sala i el tècnic i les càmeres i tot per no haver de pagar res. Ens va bastant bé, Moltes gràcies, Universitat Pompeu Fabra, us estimem molt. Jo us dono les gràcies per convidar-me per primer i últim cop. I... Ja ho ha deixat clar, No vol tornar. I ja està, moltes gràcies per l'oportunitat. Roger. Jo dono les gràcies també per ser aquí i per ser aquí amb el Biel. Molt maco, Biel. Fotia molt temps que no et veia. Jo també. Bon Nadal. Bastant. Si no ens veiem més, bon Nadal. Que bonic. Bueno, després anem a dinar, no? Bueno, No ho crec. Jo dono les gràcies als meus pares per poder viatjar tant aquest any. Sí, Que bé. Sí. Que bé. On has anat? On no has anat? Bueno, he anat a molts llocs, En veritat, he anat a Girona, Tarragona, Venezuela, Sala. Màlaga, Sevilla, Osona, molts llocs. Osona, clar. T'has enamorat, Osona m'ha Osona agradat molt. I sí. què t'agrada tant d'Osona? Un moment, és que això és algo que... Collons, el fuet, que ens no? hem d'aturar, El fuet. i anar... Què t'agrada tant d'Osona? El menjar, la veritat. El fuet, És que se menja bé. Sí, que se menja molt. Girona o Tarragona? Girona. Però Tarragona per Normal. la platja, A mi m'agrada més Tarragona. Per les vistes, tal, però Girona és que és molt Molt bonic, molt medieval, no sé, saps? Molt bé. Molt bé. Bueno, Diego, Gactor, ja pots tornar a la teva cadira. Un aplaudiment un altre cop pel dia, el nostre primer espectador públic. I ara sí, el regal. que harem la recta final. Hòstia. Ara és... No, encara queda el regal, hòstia. Mira, al final de cada programa el que fem és regalar als nostres convidats alguna cosa que creiem que els hi anirà bé, i com que sabem que el Biel és escalador, doncs li hem comprat un mosquetó, que no falla per Nadal, és dels xinos, si us plau no t'hi pengis. Què val? Quan val? 40. 40, un bon mosquetó d'aquests que et salva la vida. I el Roger, que acaba de tornar d'Erasmus, de Suècia... Si és la bandera d'Espanya, tenim un problema. No. Ha tornat d'Erasmus i allà tothom deixa les bicis sueltes, en plan, la gent no roba i tal, i per tant li he comprat un candau de bici per si de cas no vol que li robin alguna cosa ara, que és Espanya. Perquè puguem jugar al llit, tu i jo. A quin tipus de joc? Ja ho veureu al següent programa. Vinga. Bueno, No. fins aquí l'especial de Nadal. Si heu arribat fins aquí, moltes gràcies per seguir-nos i veure'ns i gastar el poc temps que us queda de vida amb nosaltres. Esperem tornar-vos a veure en el següent episodi. I no res. I res, molt bon Nadal, disfruteu les vacances, que segur que us les mereixeu, i nosaltres tornarem el 2024 amb les energies renovades, perquè se'ns estan acabant les piles i al final... Bueno, que fins aquí, nano. Que us vagi molt bé. Que vagi bé. Un aplaudiment. Ara anem a dinar tots,